Si sou d'aquelles persones que es tornen boges pel cinema, heu arribat al vostre lloc. Si us agrada mirar, aquest és el vostre programa. No ho dubteu, benvinguts a En Curt. Encetem el nostre En Curt amb Traitum, el primer curtmetratge com a director en 35 mm de Javier Ruiz. Aquest jove de Barcelona, de 25 anys, ha adquirit una gran experiència des que l'any 2000 es va graduar en l'especialitat de muntatge a l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, l'ESCAC. ¿Quieres hacerme reír? ¿Quieres hacerme llorar? ¿Quieres ¿Estremecerme? excitarme? ¿Quieres hacerme sentir? ¿Quieres hacerme sentir? ¿Quieres hacerme soñar? ¿Quieres hacer cine? Javier ha sigut el director del curtmetratge Adam en 16 mm i muntador de l'episodi pilot de la sitcom Los Aguafiestas. A més, ha participat en nombrosos festivals de curtmetratges com a jurat i també ha estat premiat en molts d'ells. Traitum narra la desventurada situació de Blas, un nen de 10 anys que viu atemorit per José, el líder indiscutible de la banda i qui imposa les lleis del Traitum. Per si fos poc, apareixen en escena els germans Canapé, que faran la vida impossible a Blas i a la resta de nois. A partir d'aquí, la situació fa un gir desesperat que afavorirà el nostre petit protagonista. Aquí teniu el curt, no us n'aneu, o si no, Traitum! No presto atención. Ya me tienes cansado. No, no, no. No llega tu voz. Vols enviar-nos al programa els teus curtmetratges? T'agradaria poder mostrar-los per televisió? Entra a www.encurt.tk i et direm com fer. T'hi esperem!